Francis? Sí, toma. Has estat comentant amb tots, has d'anar a mi portaves algú. Sí, bueno, tampoc és res. Albert, 3 i 3. 2 dits aquí, 2 dits aquí. I el David, aixeca aquesta. Bueno, ara m'ha malament. Sí, bueno, ja. Fes-me el cric. No, aquesta me la gravis, que ell farà això i jo repartiré. I per què no has sortit la màquina aquesta? Anem aquí de Però llavors aquesta no jugues. És una mica rotllo. Sí, no, ja anem passant. Tu no juguem. Té. No. No, o sigui, aquesta tant. No, perquè ell ha fet el d'allò, però jo no he acabat de tornar. A tot o bé, a tot o bé. Jo les ha trucat. Així surts, no? Polín és que tu jugues tot. Ara sí. Anem. Tot a dintre. Però ell diu... Te la passo i comences tu veient-les. Vale. Vamos pagando, Espera, això que no és gratis. Per favor. Hòstia, espera. Hem pujat, em sembla. Heu vist, no? Vale. Abans que les veieu, Sisplau. després ja li posarem musiqueta o no. Però primer tu te l'has d'enfocar. Exacte, ara m'enfoques cap a mi i tu m'ensenyes. A veure. No, baixa la pantalla per això. No va bé. Vale, veus la pantalla. Però si jo per què he fotut el... Perquè tu ets Ara és l'Esmol. molt, vale. I tu ets el... Ho veus? Es veu bé, no? La pantalla? Ets el Es Vic. veu que flipes. Vale, doncs ara... Tu, Francis, igual. Però és que és Te la poses aquí de banda. I el Cito no hi veu, sí. Jo crec que es veurà. Jo no les ensenyo, tio. Va, aixeca, home. Aixeca. Una miqueta ràpid, perquè si no haurem d'editar mogollon. Les has vistes a través d'aquí? Sí. Para el rellotge, tio. Estarem la vida, tio. S'estan ficant nerviós, posant nerviós. Vaig a venir a passar les meves cartes i anar... No, aquesta... No m'he mirat també. Què és això, la primera? Això és la meva... Ara com diguem tots que no anem, se'n va la merda el vídeo, Jo vaig. Bueno, se pot anar. Tu vas segur. Va, ja podem anar. No, ja podem anar. No. Molt bé, ara t'enfoco. Paro? No. No? Vale, Cito. Ja joder la partida. No vaig. Jo tampoc. No he vist les cartes. Ens repeteix jo? Ai, com mola la tele. Tu o jo? Jo completo. Vale? Vamos. Sí, clar, ens enfocam a dejar-t'ho. És que el copiar no surt mai, No tant, no? Parla l'Òscar. Què et dic? No. No, això és menys. Jo soc a l'Esmol, jo ho vaig fer. Tu? Parlo jo? Sí. He de posar més o puc? No, No ens pots dir... Pensa que estàs sortint el vídeo, eh? Quina pressió. es pot acabar la bateria, també. Hola. Això és que hi hagi a la tele. Vale? Vale. Parles tu de Francis. Sí? Ensenya'les. Ha guanyat l'home de l'escurs. Sí, però... He's a newcomer! The newcomer! Pues sí, de gran polvo. Hola.
Vull dir, no volia ficar massa dalt, perquè... No, molt bé. L'última l'he pogut fer una mica més, eh? Sí? Clar. Hi havia casa sobre la taula? Hi havia una casa? Una K. Hi havia una calle. No hi havia només amb l'estadi, la meva Sí, escala. però és una putada, et foten una escala de mierda i guanyen. No, És que jo crec que l'escala no hauria d'estar tan amunt. Jo crec que primer hauria de ser parella, escala i doble parella. Hauria de ser, escala. Carta més alta. No, és que l'escala, a veure, no sé, jo crec que és més difícil que tinguis dos cartes... He pillat un puto 7 i un puto 2, saps? Que fas així i dius, va, aquesta seria bona, i dius... T'ha agradat això? Jo m'estic quedant bastant perjudicat, ja. Tinc 25. Ja podem mirar, no? Ara sí, no? Sí, ara sí. Ja hem fet... Ara el... Antes. I res. Era talks. Jo no vaig. Sí, pero mira cuánta ficha tengo. Si vas dos o pujada. Només estem els tres, no? Parles És que jo no sé com parlo jo, no, saps? No t'estudiem, no. Parles tu. Que ja t'ho dic jo. Efecte Koeman, eh? 50, 50. Mínim 75 has de posar. Ja? Puges 25 més. Em falten 75, no? A tu... A tu et falten, sí. I a tu et falten 25. 25, mínim. Ara tu 200, 200. No, 200 no. Ah, no, menys 25, Menys 25, 175 has de posar. Bueno, sí, igual que tinguem... Quan? 175 mínim. Ah, però tu saps el que té, t'has ensenyat. Clar, et faltaran 25 més. Em posa la cara en situació que ja... No lo sé. No te tires, coño. No te tires. Quan tinc que posar, ara? Has de posar... Ell sí, ell 200. Hòstia, 200. Tu 200. que no sigui per mi, Sergi. Fes el que et surti dels collons. Estem al flor. Per abandonar. Per Nadal. Tu 25, maricona. Pau, tu ets molt xulo. Clar, és que sembla que no ho vegis. Cada vegada fa el mateix. 75. I ara Ho fas tu, Olin? No, ara ha pujat. Ara has de... No, espera. Ara ell tenia pujat 75. Tu has de pujar 75. I ara ficar 25. Olin! Ai, te quiero ver. No, posa la samarreta. Posa aquí. Posa primer Això, posa tot. 100. Quan haig de posar? Sí, sí. Vale, pues també. Tu també? També. No, bueno, que però tinc que igualar, puc igualar, no? Diguéssim. Sí, doncs que ell ho ha posat tot. Si té més bitxos... Sí, tot això. Bueno, si ho puges tot, puges-ho tot. Vale, pues jo també. Ell va. Albert va. Tu vas? Tu vas amb tot? Sí. Doncs vinga, tots. Però, a veure, això està... Això està igualat, ja? Això està igualat? Ell falta 25. Jo he ficat les meves 100 i falten 25 de l'Albert. Vale. Tot això, fora. Ja podeu Ara, o te'n vas o... Ara, Ja ensenyeu les cartes. Ja puta, que cabrón, el tio. Bona! Va, pues mira. Oh, dos asos! I tu, Sergi, et guanyaves, no? No, no està... A mi un 8 una cara, No, un 8 una cara guanya. Un 8 que guanya ell, un 8 que guanya ell, un 7 guanya ell. Espera. Una Q guanya ell. Sergi, Un 7. Una Q guanya ell. Albert, Francis... Ah, pensava que havia guanyat. I a veure què surt. Vinga, nois. Un momento. Espera. Un moment, Francis. No em guanyes tu, sí. Vale. Francis. T'has posat, nano. Buah, Mira. Mira. Això de moment ell. Ja. Grande aquesta. Sergi, tio, m'has arrastrat a la ruïna, tio. Jo estic fora, Però tu què et pensaves? Que em n'anirien? Sí, més que tu té. Jo estic fora. A veure. Però per què has jugat Olin amb això? Perquè tinc possibilitat de... Quantes negres tens? Dos? Dos, només. A mi un 8. Jo em quedo maladíssim, ja. No, tu te'n vas ja a la partida. Està bo, no? Em vaig a fumar la raça. Què? Però què? Un altre paquet. S'ho queden tot directament, si et feines anar.
Ei, tio. Si no digueu més al puto gavatxo, no? Molt bé, insistiu, molt bé, tio. Tu t'has fet tot, Sergi? Hòstia puta, està. Home,